Hola, bona tarda. Benvinguts a una nova sessió dels glopets d'oli de la Fira de l'Oli Nou de la denominació d'origen Siurana. I avui us vinc a preparar una recepta. En aquest cas, un confitat de bolets d'un producte de temporada durant tota la tardor. I bé, mentre es va connectant la gent a la sessió de cuina en directe, recordar-vos sobretot que totes les activitats lúdiques de la Fira de l'Oli les podeu seguir, tant les converses com les cuines en directe, les podeu seguir des de la web firesvirtuals.cat. Allà trobareu totes les sessions gravades i que les podreu recuperar en tot moment. Anirem esperant una mica més perquè vagi arribant la gent. Vaig comentant-vos una mica com tinc repartit una mica tot per poder fer la recepta. Important, la recepta d'avui és un oli de qualitat i en aquest cas és l'oli nou de la denominació Siurana, com us he comentat, un oli en el qual hi contribueixen 5.000 productors, 32 entitats agremiades dintre del que és la denominació d'origen, i és un oli molt aromàtic, afruitat, que també té un punt amarg i un punt picant, que ens ajudarà a completar aquesta recepta de confitat de bolets. Llavors, quins altres ingredients tenim dintre d'aquesta recepta? Doncs els bolets serien els altres protagonistes de la recepta d'avui. Important, el tema dels bolets. Com veieu aquí, us he portat una mica la mostra dels bolets que he trobat aquesta setmana al mercat. Molt important, la compra de bolets, sempre fer-los amb comerços de proximitat, mercats que us garanteixin la proximitat i la traçabilitat del producte. Ja sabem que durant tota la temporada de bolets és complicat, a vegades els trobem més a prop, una mica més lluny, però com més propers siguin, sempre millor. Això sobretot hi teniu en compte. Intentaré, no sé si algú tingués alguna pregunta, intentaré mirar, però tinc l'altra pantalla aquí, vull dir que procuraré mirar si hi ha alguna pregunta al llarg de la recepta. A partir d'aquí, altres ingredients d'aquest confitat de bolets, per exemple, tenim el que seria la farigola, la tenim aquí ja en tenim preparada una mica, també tenim el que seria el llorer, també tenim el que serien els grans d'all, després també hi ficarem per fer el que és la infusió els grans de pebre, aquí tenim pebre negre, blanc, vermell, i també el pebre jamaica, i per últim aquí tenim aquesta espècie que jo sempre és la que m'ha agradat posar en els confitats de bolets, que en aquest cas és la sajolida. Veureu moltes receptes i moltes maneres de fer confitat de bolets, totes elles són igualment bones. El que us convido és que podeu fer aquesta recepta, que després la pugueu variar, que podeu incloure ingredients o que podeu canviar-los, modificar-los, el que vulgueu. Jo ho faig sempre en sajolida, també es fa molt amb mardús, també podeu aprofitar. Si aneu al mercat trobareu tots aquests ingredients i podeu fer la recepta al vostre gust. Bé, per poder fer la recepta, també una de les coses importants, o tal com jo la faig, és que sempre preparo el mateix dia que vull fer la recepta, preparo abans, al matí abans, per exemple, i intento escaldar els bolets per poder fer després el confitat. Llavors, important, agafarem això d'aquí. El procés més important per començar la recepta seria una neteja adequada del que seria el bolet. Llavors, és important en aquest cas els confitats, no sé què hem dit, que no us he dit abans, però és important que els bolets tinguin una mida petita, per això avui he triat els rovellons de botó, que són aquests que teniu aquí. Ho podeu fer-ho també, per exemple, aquí tenim rossinyols, per exemple, o en el cas que no trobeu bolets molt petits, podeu utilitzar altres tipus de bolets, com poden ser les llanegues, i les podeu trossejar, també podeu fer el confitat igualment, vull dir que no hi ha cap mena de problema. Llavors, ara no podrem netejar tots els bolets, n'he fet abans de començar, aquest matí els he escaldats amb aigua més o menys un parell de minuts, més o menys. Llavors el que faig és treure'ls i a partir d'aquí el que trec és l'excedent d'aigua, els deixo que s'escorrin bé i li trec l'excedent d'aigua per llavors poder continuar la recepta.
Ja sabem que els bolets no són gaire amics de l'aigua i tot dependrà de la recepta que vulgueu fer després. Recordeu que si els mulleu molt no és molt recomanable perquè llavors poden perdre gust, sabor i pot tenir una textura diferent. Val? En aquest cas, com els hem d'escaldar, no hi ha problema. Llavors, amb el simple fet de poder-los netejar, jo el que faig és agafar aquesta petita brotxa, que és per netejar bolets, i llavors simplement vaig fer una mica així suau, sense fer molta força, més que res per no trencar el bolet, per la part de sota també, intentar treure les impureses. Si veieu que no podeu treure totes les impureses, doncs llavors el que podeu fer és amb un drap humit passar per sobre el bolet i així ja el podeu acabar de netejar. Si cal una mica d'aigua o passar-lo una mica per l'aigua, que sigui una cosa ràpida. Llavors, el que hem dit, aquests bolets serien els que estarien per netejar i aquí tinc els bolets que ja estan netejats i ja estan també escaldats. Els he escaldat, com he dit, al matí. Aquí tindríem els bolets preparats, ja tindríem tots els ingredients. I llavors, sí que m'he deixat abans, també, per fer la infusió, afegir-li també el que és el vinagre. En aquest cas hem triat un vinagre de chardonnay, un vinagre de vi blanc, que ens anirà molt bé. Tampoc ens emmascararà molt el sabor del bolet i així ens quedarà tot també un infusionat més suau, més aromàtic també. Jo per fer la recepta dels 250, ara farem el que és la infusió. Per fer el que és l'infusionat, com que he utilitzat 250 grams de bolets, habitualment sempre poso 250 mil·lilitres d'oli, que és el que posarem ara, que agafarem aquest, i aquí, a veure, posarem 250, ja només obrir l'ampolla ja se sent l'olor. Aquí posarem aquí, el deixarem aquí. I ara agafarem el vinagre, en aquest cas, i de vinagre habitualment poso un terç de la mateixa proporció d'oli. Si d'oli hem posat 250, aproximadament tenien uns 80 o uns 90 mil·lilitres. Llavors, ara anirem una mica més lents. Una mica més. Perfecte. Ja tindríem el que seria la primera part. Llavors, utilitzarem una olla, jo tenia aquesta, podria ser una olla més petita perfectament, és una mica gran. Llavors posarem tota la part del que és el líquid. Guardarem. Encendrem el foc. El que farem amb això, ara hi posarem el resta d'ingredients. El que farem amb aquest preparat és que arrencarem el bull de la preparació i una vegada arrenquem el bull, llavors el que farem és apagarem el foc i ho taparé. Així acabarem infusionant tots els ingredients que tenim a dintre de l'olla. Llavors hi posarem un parell de llorers, aquí podríem posar un parell d'alls també, posarem una mica de farigola, una mica aquí, i ara posarem també els grans de pebre i la sajolida. Posarem aquí, i per últim la sajolida. Les quantitats d'aquests ingredients, és una mica també a ull i també una mica a gust del que us agradi més. És a dir, proveu la recepta i llavors podeu anar equilibrant els sabors. Hi ha gent que li pot agradar més d'una manera o d'una altra. Hi ha gent que també posaria un punt picant, per exemple, també. Però bé, això va una mica a gustos, no? I llavors posarem una miqueta de sal.
Vale. Posarem els ingredients aquí. Vale. Intentaré mirar si hi ha alguna pregunta més en el moment. Val? Si teniu alguna pregunta la podeu fer també. Val? Vale, perfecte, doncs continuant. Ara tenim aquest preparat que està infusionant. Quan arrenqui el bull, el que farem és, l'he tapat abans, quan arrenqui el bull el taparem, que crec que ja li queda poc. A veure... Vale. Aquí. Un moment. Mirem. Vale. Passarem una miqueta, un cas que vagi fent. Vale, suposo que ja ho esteu escoltant. I llavors taparem i tancarem el foc. Vale. Tapem el foc i deixem que vagi fent ell sol, anirà una mica infusionant tot el contingut i llavors ja ho traslladaríem a la segona part de la recepta. Val? Llavors, el que us deia, aquí he preparat els bolets, diguéssim, que ja estaven escaldats. Llavors, per poder fer el que és el confitat, jo normalment faig servir aquests pots. Aquest que podríem tancar-lo bastant hermètic i després aquest altre pot. Quin faig servir en un moment o un altre? Si els bolets els vull consumir en més o menys un termini de 2 setmanes o una mica més, intento fer-ho amb aquest tipus de pots. Sobretot, esterilitzeu-los abans, important. I si volguéssiu que aquests bolets els poguéssiu consumir a cap de més temps o una llarga temporada o inclús l'any següent, doncs el bo seria que llavors ho féssim amb aquests pots per després poder-los, una vegada tapats, introduir-los amb aigua bullenta, com si féssim les marmelades o les confitures, i una vegada ja han passat més o menys uns 15 minuts aproximadament, ens quedarà ben sellat, l'agafaríem, giraríem, deixaríem que es refredés i a partir d'aquí ja el podríem guardar per consumir-lo amb un temps molt més enllà. Com que jo aquests bolets, el més segur és que els aprofiti per fer alguna recepta per Nadal, que aproximadament ens queda un mes i mig, més o menys, doncs el farem amb aquest tipus de pot hermètic. Simplement seria anar posant les capes de bolets i una vegada estigui tot ja, diguéssim, cobert, llavors introduiríem tota la infusió. Tot i així, intentarem pescar alguna cosa, alguna all, alguna branca de farigola per posar-la també a dintre i algun gra de pebre també posarem. Més que res perquè també la infusió no només es faci amb l'oli i el vinagre, sinó que hi hagi també els altres ingredients a dintre. Llavors, ens ajudarem amb podem agafar una pinça d'aquestes, de cuina, i el que farem és posar els bolets ja a dins. Llavors, anar una mica en compte, perquè també són una mica fràgils després d'haver-los escaldat. Posaríem cap per avall. Aquí no sé si ho veieu bé, des d'aquí. Aniríem posant així. Seguiríem. Aquesta per aquí. Ara. Tampoc que no us quedin gaire apretats, perquè si no després, a l'hora de treure'ls, seria més complicat la cosa. Veieu que hem posat una mica, ja hem posat la primera línia. El que podríem fer és ara, necessitaré, si puc, aquí. Quan destapes l'olla se sent una flaire, el que passa que a través d'Instagram no podeu olorar. Però bé, el que farem aquí, si un cas, posarem algunes branques
Alguna branca per aquí. Alguna altra per aquí. Si les podem pastar. Més o menys. Llavors, deixarem tapat una altra vegada i posarem una altra... Podem posar una altra capa de rovellons. Aquí. Com us he dit abans, podeu fer-ho amb qualsevol altre bolet que pugueu trobar durant l'època de bolets, siguin els rossinyols, siguin les llanegues, inclús si són bolets grans, doncs llavors els podeu fer trossos, sense cap mena de problema. Sempre, evidentment, prèviament nets, com us he comentat abans, i després fer l'escaldat i després treure-li l'excedent que s'escorrin bé, treure-li l'excedent d'aigua per poder fer el que estem fent ara. Bé, ara com són més petits n'hi caben una mica menys, tornem a fer el mateix procés d'abans. Aquí agafarem una altra branca i una altra mica de branca de farigola. Aquí. I tornem a posar una altra capa de bolets. El que us comentava abans, el que són... Ara els bolets estarien aquí, els confitaríem i, bueno, ben bé, al cap de més o menys un parell de setmanetes és quan els començo a consumir, que llavors ja comencen a estar ja ben confitats. Aquí posem aquí. Més... Sembla que no, però n'hi caben, com són petits, n'hi caben bastants. No sé si voleu fer alguna pregunta mentrestant, podeu fer. Intento llegir-ho, si no, ho hauré de mirar després. Allà. I intento pescar. Jo crec que més o menys ja estaria. Ens sortirien un parell de... Els podríem posar, diguéssim, amb un parell de pots, més o menys com aquesta mida, per poder-ho fer. Llavors, sí, és el que dèiem, el del bany maria també els podríem coure, és el que dèiem, si llavors els volem allargar en procés, podem fer el procés del bany maria per poder també per poder consumir-los més endavant i guardar-los, que no se'ns facin malbé o que la durabilitat sigui més curta. En aquest cas, com us deia, estan fets per poder fer receptes molt més properes i en aquest sentit no hi hauria cap problema per poder-ho fer. Però sí, és important també, a part de l'escaldat, tota la fase del bany maria, per exemple. Llavors, una vegada ho tenim, aquí ja només faltaria incloure el que són el que és l'infusionat. Llavors, agafo un moment, intento... Anem aquí. Aquí una altra vegada. M'ha sortit una mica, anem a fer ràpid. Però bueno, no passa res. Això pot passar, que també vagi ràpid i llavors surti una mica, però no hi ha problema. S'arregla. Aquí, vale. Llavors, aquí posaríem l'infusionat. Vale. Seríem més o menys fins aquí. Que el pot, com rellisca de l'oli, una mica més i ho tiro tot cap a baix. Llavors, hem assegut un moment. Llavors, el que dèiem, en aquest sentit, el que dèiem era que llavors ompliríem fins a dalt i llavors ja sellaríem amb aquest.
el que comentàvem abans, no? Si això jo aquests pots al bany Maria d'això no els sol posar en el sentit que a vegades m'han filtrat aigua a dintre. Llavors em faria malbé el que és el confitat. Per fer l'opció tot a posteriori recomanaria més aquests pots que es tallen més i llavors sí que els podem posar amb aigua bullent per poder fer el procés. I amb aquests sí que, en principi, si no estan forats, no hauria d'entrar aigua a dintre. No? Crec que hi havia alguna pregunta abans de receptes de Nadal. Podríem aprofitar, evidentment, per les jornades de Nadal, poder aprofitar aquests bolets confitats per fer altres receptes. Fins aquí seria el que és la recepta del confitat. Llavors, a partir d'aquí, podríem, doncs, el que us deia, el que és el consum del que és aquest bolet confitat, el podríem aprofitar per fer altres elaboracions, o bé els podríem consumir tal qual, és a dir, tal qual els puguem treure d'aquí emplatats. Podríem fer, per exemple, un vermut, o una mica de vermut i una mica acompanyat de vi blanc, i podríem prendre aquests bolets confitats que estan la mar de bons. Seria una de les opcions. A partir d'aquí, altres plats que podríem elaborar, sigui per la campanya de Nadal o per les festes de Nadal, o en qualsevol altre moment, es podrien gaudir, per exemple, amb una coca, com veieu aquí, amb una base similar a una pizza, més o menys, i llavors hi faríem posaríem una capa de ceba. Aquí el que li he posat és també escalivada, per exemple, i a partir d'aquí també llavors podríem acabar-ho amb una mica de tomàquets secs i podríem aprofitar uns bolets confitats, en aquest cas serien uns rossinyols. Seria una altra de les opcions que podríem fer. També podríem aprofitar el confitat de bolets per arrodonir un plat de pasta, en aquest cas. Per exemple, aquí us he preparat un plat de pasta. Bàsicament el que porta és una diguéssim, ho podríem fer amb llet vaporitzada o amb nata, amb crema de llet, diguéssim, i llavors hi afegiríem també una mica de cansalada fumada o qualsevol tipus de cansalada que tingueu, i a partir d'aquí, amb una mica de vi blanc, podríem fer aquesta pasta, que llavors l'acabaríem, en aquest cas, amb uns fredolics, i amb una mica d'alfàbrega fresca, per exemple. Podria ser una altra opció. Llavors, d'aquí podeu aprofitar, evidentment podríem acabar aromatitzant amb un punt de l'oli, amb un punt de l'oli de siurana, per acabar d'arrodonir aquests plats. Per exemple, aquí tenim una mica, i aquí també podríem acabar d'arrodonir una mica més amb aquest oli nou de siurana, que avui ha sigut el protagonista d'aquesta recepta. Bé, en principi, aquesta era... Evidentment, després, per exemple, la Montse també ens diu que amb botifarra també seria possible poder agafar i poder incorporar aquests bolets confitats. Realment ho podríem aprofitar en qualsevol cosa. Sí que és veritat que el tema dels confitats o les conserves a vegades no és una cosa que solem molt fer a vegades a la cuina de casa, perquè habitualment potser aquestes conserves d'aquests confitats doncs els anem a buscar al comerç de proximitat o els comprem a la botiga, però ja veieu, és una cosa bastant ràpida. Moltes maneres que es puguin fer i veureu infinitat de receptes. Jo el que us recomano en aquest cas és que comenceu, per exemple, per aquesta recepta, que la feu, la gaudiu amb els ingredients que us proposem i a partir d'aquí aneu, diguéssim, anar canviant algun ingredient i anar posant i anar traient algunes coses per agafar el punt final del confitat de bolets que pot ser. I ja us dic, en aquest cas, en aquests que avui farem, doncs els anirem disfrutant. Mira, per exemple, la Montse també diu amb una torrada d'un bon pa per anar sucant. Sí, és que realment els bolets, inclús amb una pizza, per exemple, podríem fer, aquí tenim una similar a la pizza, però també podríem fer una pizza, podríem fer moltes coses amb aquests confitats. Però bé, es poden saborejar sols, que no hi ha cap mena de problema. No sé si algú té alguna altra opció o algú ha aprofitat els bolets confitats per fer alguna altra recepta. Encara esteu a temps si voleu fer la vostra aportació. Si no,
una mica amb retard. Vale, perfecte. Perfecte, doncs això. Fins aquí la recepta. Recordar-vos que podeu trobar totes les activitats dels grupets d'oli, de les receptes i de les converses a la fira, a la web de firesvirtuals.cat. Allà dintre trobareu tota la informació i totes les activitats, tots els vídeos de totes les converses i receptes, d'altres receptes també que han fet amics bloguers que han estat participant en aquesta edició. La setmana passada vam veure a la Montse fent cuinetes fent una escudella d'oli d'oliva verge extra i també la setmana que ve hi haurà l'Anna Genís del blog Llepadits que ens farà uns pastissets de Tortosa. Vull dir que aneu-vos preparant, que també estan molt bons. I res més, això, dir-vos que seguiu gaudint de la fira, sobretot que seguiu gaudint del bon oli, de l'oli de qualitat com és l'oli de Siurana i que esperem, aquest any ha sigut una fira virtual, esperem que l'any que ve la puguem fer presencial i ha sigut un plaer. Em podeu seguir també a les xarxes com a FlavorCook i estaré encantat, si teniu algun dubte, alguna cosa, de poder-los resoldre. Moltes gràcies a tots i fins aviat.